Cada tarda, després de dinar, vaig al cafè i m'assec al costat d'una carbassa. No en diu res, i jo no li demano res. Així evitem els conflictes i els recels. Amb el temps, m'he fet amic de la carbassa. Desconec els motius i tampoc els vull saber. Si hagués de donar una raó a totes les coses, no existirien ni les coses. Des de fa dies, vinc al cafè amb la il·lusió de veure la carbassa i acariciar-li la seva pell. La saludo i em poso a riure, vigilant que els clients no em vegin. M'agraden les seves tonalitats grogues i taronges, amb la seva forma arrodonida i plena, tan imperfecta i tan real. Aquesta carbassa està a punt de ser alguna cosa més per a mi, però no ho sé, ni ho vull saber. Tampoc haig d'entendre tot el que sento. Va canviant el color de la seva pell i veig com li surten les primeres arrugues. Cada dia que passa, m'estimo més aquesta carbassa. Entendre per què l'estimo seria no entendre res.